a la comunitat valenciana. Sempre una grandíssima afluència de públic, quasi 800 persones que ens han acompanyat una vegada més, i ja van 26 en l'edició dels Premis Literaris Ciutat d'Alzira, una fita, una reunió literària de la nostra llengua, jo crec que ineludible en tot el nostre àmbit cultural, i que en definitiva serveix per a defendre, per a promoure la importància, recalcar la importància de la nostra llengua. Dotat amb 16.000 euros per l'Ajuntament d'Alzira, el Premi de Novel·la és el de major quantia econòmica. En esta 26a edició, el guanyador està l'escriptor gandià Lluís Miret per la seva obra L'ombra del mal.